situació tensa sobre l'estat de la depuradora de Santa Eulària. El Consell, l'Ajuntament i els veïns demanen al govern solucions immediates, una inversió pressupostària i un pla d'actuació i de manteniment per aquest mateix hivern. En hivern es rebaixa el consum, es rebaixen les aportacions en aquestes depuradores i no el sentirem, però no per no sentir-ho tenim que aixecar el pedal de l'accelerador per seguir reclamant, perquè si no l'any que ve, en plena temporada, quan tenim les puntes d'ocupació màxima, tornarem a tenir aquest problema. Tant veïnat com l'alcalde i el Consell d'Eivissa demanarà al govern balear que es faci un pla d'actuació per aquesta depuradora amb una comissió de seguiment, amb un pla d'actuació per escrit i molt seriós, sí. Els veïns de Can Sansó i de Cas Capità afirmen que és una situació que va començar fa gairebé una dècada, però que enguany ha arribat al límit, una problemàtica que també afecta els negocis de la zona. Aquest estiu el procés de depuració s'ha paralitzat, ha estat impossible recuperar-lo, perquè dic perquè hi ha una manca de manteniment molt important, i evidentment els turistes que visiten la zona s'enduen una imatge patètica de la zona. Malestar general, aparte de que es como un ácido que lo hueles y lo aspiras, y bueno, es el malestar general. Eso es para vivirlo, para que vayáis y sepáis lo que es. Un malestar que la setmana que ve transmetran a la directora general de Recursos Hídrics i al gerent de Bacua durant la visita que tenen prevista a l'illa.